Uf. Aigua? És vostè la senyora Laura Rovira González? Senyora? On estava el dia 12 de setembre? Pues segurament prenent una cervesa. O dos. Com va accedir a la catedral de Tarragona? Que jo no estava, jo no vaig accedir a la catedral de Tarragona si el patinet no em tira fins allà dalt. És conscient que l'acusem d'un delicte molt greu contra el patrimoni? Sí, ja he vist el fil de Twitter del conseller Hernán Pinedo. Li ha pintat les ungles al braç de Santa Tecla. Però vostè m'ha vist les meves ungles? O sigui, si no me les sé pintar jo, li pintaré jo a Santa Tecla. Per això sabem que no va actuar sola. Qui la va ajudar? Si li digués, no em creuria. Sabem que tenen alguna cosa preparada pel proper 27 de setembre. Aquest dia sí que potser em posareu a la presó.